I acabem parlant ja de cara al Nadal del pessebre vivent, parlat de Sant Pere de Ribes, que treballa per tenir-ho tot a punt pel dia de l'estrena de l'obra. Com cada any, la representació canvia d'ubicació amb la intenció de donar a conèixer els espais més rurals de la vila, però alhora propers al nucli urbà. Amb la participació de gairebé 200 persones, aquesta 34a edició recupera també la trama tradicional dels Pastorets de Folch i Torres. Datada de l'any 1924, la Masia El Mur és la casa que acollirà enguany una nova edició del Pessebre Vivent de Sant Pere de Ribes. Aquesta torre d'estil anglès, situada a pocs metres de l'Hospital Sant Camil, ha anat adquirint certa rellevància al municipi ribetà, amb diverses generacions de la família Martí com a masovers de la casa des de l'any 1952. Cada any canviem de lloc, val? Aquí no havíem vingut mai, havíem fet alguna cosa aquí a l'exterior, havíem fet un parell de quadres l'any 93, és a dir, fa, ja ha plogut molt, i a més aquesta masia, tot i ser una masia sempre és molt antiga, en aquest cas l'any que ve fa 100 anys, i bueno, parlar amb els propietaris, de seguida van obrir les portes, i la veritat és que bueno, doncs el fet de fer un lloc nou, com intentem fer sempre, que ja ens queden pocs llocs, doncs això va fer que un cop vist el lloc i tenir pàrquing, bueno, que tot encaixés per poder fer-lo aquí. Des de fa setmanes que membres de l'Associació Els Xulius treballen per tenir-ho tot a punt per a les funcions d'aquest any. Els recursos per il·luminar cada quadre o els elements decoratius són algunes de les tasques amb les quals aquests dies estan treballant. És una bogeria, la gent no té ni idea de tot el que arriba a haver-hi aquí darrere, la feina que comporta muntar un pessebre com el nostre, pel fet que has parlat, pel fet que fem textos nous, pel fet que actors cada any canvien de papers, el muntatge cada any l'hem de pensar de zero, però òbviament que hi ha l'experiència de 33 anys darrere, que això ajuda molt. Una de les característiques que fa més especial el Pessebre Vivent de Sant Pere de Ribes, a banda del canvi de localització de cada any, és també el canvi en la trama. Enguany recuperant els Pastorets de Folch i Torres. Aquest any fem una trama d'un quadre que a més és molt bonic. Estem acostumats a fer molt de còmic, tot i que en fem molt, i és l'avantatge que el còmic fa a riure, però fem una part de Folch i Torres que fa molts anys que no es fa, que sencera poder no l'hem fet mai, i que ens fa certa il·lusió perquè bueno, és una trama molt bonica, on hi apareixen pastors, dimonis, bueno, hi ha tota una amalgama amb 3 o 4 quadres i al final hi ha la resolució final. I la veritat és que està molt bé perquè bueno, anem a jugar, juguem una miqueta amb això. I després també, bueno, doncs, aquest any tindrem un infern una mica diferent, però això la gent ja ho veurà. I per anar escalfant motors, aquest cap de setmana s'ha confeccionat el pessebre vivent més gran que s'ha fet mai. Fins a 900 figurants procedents de diverses poblacions de Catalunya s'han unit per primera vegada per representar un únic pessebre vivent. Entre ells hi han participat els de Sant Pere de Ribes i també de Canyelles. Tot plegat organitzat per la Federació Catalana de Pessebres Vivents i per commemorar els 800 anys del primer pessebre vivent, un fet que va tenir lloc l'any 1223 de la mà de Sant Francesc d'Assís. La trobada s'ha fet en un escenari immillorable com ho és el monestir de Montserrat i ha plegat més d'una trentena de pessebres dels 50 que agrupa la federació. Les representacions mouen centenars de persones entre voluntaris, actors, figurants i assistents per recrear escenes com l'Anunciació, el Naixement, l'Adoració o els Romans. Cada població fa una representació diferent, ja siguin pessebres estàtics, en moviment, parlats i fins i tot musicals. En aquesta ocasió, Canyelles ha portat el seu taller de cistelleria, mentre que Sant Pere de Ribes ha participat al mercat. Nosaltres precisament ens estrenem. Estem fent un taller de cistelleria a l'Espai Romaguer de Canyelles i aquest any ens han demanat que si en l'apartat dels oficis del pessebre hi volíem participar. I aquí estem. El quadre que ha presentat Canyelles és el mercat i això seria una mica la Raval on hi ha tots els oficis. Hi ha les rentadores, hi ha el ferrer, hi ha el fuster, hi ha els que teixeixen i nosaltres que fem la cistelleria.
La tradició a Catalunya està molt i molt viva, és una tradició de molts anys. Tenim pessebres que estan al voltant dels 70 anys d'història, tenim de més nous. Tenir-ne de més nous vol dir que estan molt vius els pessebres vivents, que les tradicions, aquesta tradició és molt viva, que és una tradició que és una tradició cultural i patrimonial molt arrelada al país.